Hi ha moltes maneres d'acabar el curs i com a músics que són, els alumnes de l'Escola Municipal de Música Julià Canals ho han fet amb un concert. És el Dia Mundial de la Música, una jornada on la música surt al carrer i es converteix en la protagonista de diversos concerts i activitats. A Molins de Rei, amb la col·laboració de la Regidoria de Joventut, s'ha organitzat un acte a la plaça de la Creu per mostrar tota l'activitat musical que es fa a la vila. Aquest any estem més satisfets que mai perquè hem tingut 20 alumnes a l'escola que han acabat. Mai n'havíem tingut tants. I això vol dir que ens arriben molts alumnes fins al final del cicle d'estudis. Tenim una orquestra cada vegada més nombrosa i sí, n'estem molt contents. Any rere any notem que el nivell de l'orquestra puja perquè tenim tot un nucli d'alumnes que s'hi mantenen, però en canvi van entrant de petits que també s'agafen al ritme del grup. I la veritat és que cada vegada ens atrevim amb més varietat de repertoris, alguns bastant difícils, n'hi ha d'altres que és que ens els toquen a primera vista. I bé, això ens ajuda molt quan ho necessitem, cridem exalumnes que ens vinguin a donar suport. Avui teníem algunes baixes, però malgrat tot hem tingut un grup molt nombrós que ha tocat molt bé. L'Escola Julià Canals és referent a Molins. Des de fa anys acull alumnat que prové de municipis veïns. Cada vegada hi ha més escoles de música aquí al voltant, algunes posades per exalumnes nostres, i per tant vol dir que en general ha crescut l'alumnat d'escola de música, tot i que aquí a nosaltres cada vegada tenim un percentatge més alt de gent que és de la vila. Així, l'orquestra de l'escola ha ofert un programa amb 8 peces, un repertori amb obres d'autors clàssics com Johann Brahms o l'obertura de Guillermo Tell de Giacomo Rossini, una peça que tothom reconeix. També s'han deixat sentir peces més contemporànies amb temes tan coneguts com Jurassic Park, del compositor de bandes sonores John Williams, o una especial fusió entre el clàssic cànon de Pachelbel i el rock més modern dels Pets. L'acte l'ha inclòs els grallers de Molins de Rei, que participen en aquest acte des de la primera edició. En definitiva, un acte que ha deixat el públic somrient i ens ha recordat una vegada més que la música és un art capaç d'arribar, de comunicar i de transformar moltes realitats.